Carlitos va al 18, va Carlitos va al 18, le demana Sasa, Sasa que li pega la veretta di Policoro, Simone Zaza. En la primera arribada de Rodrigo que obri per a Carlos Soler, bona conducció del 18, fent un espai, deixant un corredor amb la canya preparada, la vereta de Policoro, li pega a buscar precisament això, que la pilota anara pegadeta al pal, ho aconsegueix, s'estira Chichizola però no pot fer res, ja mana el València en el 21 de la primera part, marca la vereta di Policoro, el primer gol de la DS18 que ens hem contat en CB Radio. València Zaza 1, Unión Deportiva Las Palmas 0.